passos sí que existeixen, que són dos manxades amb els braços, igual que si fas dos passes, però els dobles no. Els dobles tu pots votar, agafes pilota, li dones a la cadira i pots tornar a votar, no hi ha problema. ¿Vale? Crec que a poc, però s'anirà donant aquesta competitivitat que amb l'associació no trobava. Que després de 40 anys una feina molt ben feta, però havíem arribat a un tope que no acabàvem de pujar de nivell. No? Perquè jo sóc un gran defensor de que l'esport és molt important. Vull dir, si és bàsquet, és bàsquet, o si és bicicleta, handbike, tenis en cadira, el que vulguis. No?